parella ho deia. La música de la moja no es pot perdre mai. Seguirem fent rumba catalana. Rumba. Jo vaig prometre una cosa a la meva mare quan es va morir. Vull fer tot el possible perquè es donin compte el que és la rumba catalana amb una sinfònica. Hay una lágrima cayó en la arena, oh. En la arena cayó tu lágrima. Hay una lágrima cayó en la arena, oh. La que quisiera, quisiera encontrar. Hay una lágrima cayó en la arena. Nois, com és? Quan ell canta, no entra la lágrima. Ràpid, vosaltres. Estar al Gran Liceu. Però aquí no agradaria estar al Gran Liceu. Però sabeu què és portar la rumba al Gran Teatre del Liceu? Cuando llega el puente se detiene y canta. Els gitanos, el que tenim, que quan diem una cosa la fem. I no cal ni firmar-lo. Això és el que tenim els gitanos, que quan diem una cosa la fem. Gràcies.